Mireu, això és el famós naixement de la font del Bolomor. Veieu aquesta pedra d'ahí? Darrere de les fulles del baladre hi ha una paret i hi ha un tall ahí baix de la pedra. Fixeu-se com brolla l'aigua des d'ahí. Veieu? Cap allà i ja no hi ha més aigua. Des de la pedra aquesta gran cap amunt ja no hi ha aigua. Mireu, la font que aquí està. Aquesta és una de les fonts que només és quan plou, abundantment. Així és que molt poques vegades a l'any brolla. Nosaltres som uns privilegiats de veure brollar aquesta font avui. Aquesta font que beu de l'aigua que s'engull la vent de la Doncella en barç. És l'última font de totes de la muntanya de l'Ombria. Primer passa per la Font Gran, de Simat, després passa per la Fontarda, entre Benifairó i Simat, després passa pel Pla de la Font a Tavernes, i esta última és l'última font de les estribacions de l'aigua que recull la vent de la Doncella. Un paisatge superxulo. Fixeu-vos que xulo està el ruïdo de l'aigua. Imagineu-se com brolla en el poquet que pareixia que brollara i la quantitat d'aigua que trau. Així ja es comença el camí a fer un poc malament, es tranquil·litza. Està fent un camí tarongers, està al barranc al costat, el barranc del Bolomor. Veieu quina abundant vegetació, com és típic de la zona d'Ombria, garroferes, baladre, embrasers, com no? Mireu, mireu, quina vegetació. Espectacular. I aquests arbres metàl·lics raros que van plantar fa poc, que hom diu torres d'alta tensió. Com desentonen en el paisatge. Mireu, allà al fons Tavernes, la muntanya de les Creus, i així la font del Bolomor.